On els Mossos han fet dues detencions. El que destaca d'aquest cas és que van ser els mateixos treballadors explotats els que ho van denunciar enviant una carta a la policia. Una carta remesa per uns xinesos que estarien retinguts contra la seva voluntat al primer pis d'aquest edifici de Badalona va advertir els Mossos d'Esquadra sobre una presumpta xarxa d'explotació laboral d'immigrants. La missiva, escrita en castellà i amb moltes errades, va arribar per correu postal a la comissaria dels Mossos. En la carta es detallava l'adreça on estava situat el taller clandestí, el carrer Pau Piferrer. També explicava que havien vingut a Catalunya a treballar, però que uns compatriotes xinesos els havien pres els passaports i els feien treballar en el taller de confecció il·legal unes 15 hores al dia sense cobrar. Un veí de l'edifici ha explicat que no sabia que s'hi fes cap activitat. Entraban muchos y salían, pues esto parecía un poco sospechoso, ¿no? Pero no porque yo conocía los dos, el matrimonio, que eran una pareja estupenda. Els Mossos d'Esquadra es van dirigir a l'edifici per comprovar la veracitat de la carta i van descobrir un taller tèxtil il·legal de 60 metres quadrats, amb màquines de cosir, una planxadora industrial i gran quantitat de peces de roba. En aquells moments hi havia 9 persones cosint i 2 que eren les responsables del taller. Aquests van reconèixer que el local no tenia llicència d'activitat i els treballadors no tenien contracte. Els Mossos van detenir 2 persones que van passar a disposició judicial el dia 6. El jutge les va posar en llibertat provisional.